Tenim aquest partit que s'ha de jugar aquest dimecres contra la Jonquera i en part també perquè l'Escó, com que ha de venir des d'allà baix de tot, doncs li van donar l'oportunitat que vingués en temps. Vosaltres veu anar al camp de Vilatenim, o sigui que veu viure en primera persona un partit que, segons vosaltres, com va anar? Més que un, dos. Un partit abans del gol de la Unió i un partit després del gol del Figueres. Al final, i és que ho anava a comentar, la primera part bastant discreta també, al començament de la segona, una possessió més per a la Unió Esportiva Figueres. L'Escó al final el que va demostrar és l'excepcional pólvora que té a davant. Té jugadors amb moltíssima qualitat a davant, que són capaços de fer-te un Juan Palomo, jo me lo guiso, jo me lo como, generar-te ocasions i fer-te qualsevol gol en pràcticament qualsevol moment. Aquí ja veiem imatges encara de la primera part, però com dèiem la possessió va ser més per la Unió Esportiva Figueres que no pas per l'Escó. Aquí veiem ja imatges de la segona part i aquí veurem un gran detall de Xavi Ferrón, que aconseguia el primer gol. A mi m'agradaria destacar la figura de Ferrón a la Unió, que ha evolucionat des d'un jugador molt més anàrquic, molt més individualista, a poder jugar per l'equip, a buscar l'última passada en els davanters, a Rabert, a Moja, a Adri, molt més implicat en defensa. Jo l'he vist una evolució que l'ha fet millorar molt com a jugador. Ara bé, en aquest gol no s'ho ha pensat pas, eh? No, aquest gol no s'ho ha pensat pas. Aquest gol és de fer-lo, és d'extrem pur, retalla cap enfora i... I aquí el segon? I aquí el segon, Sergio Romero, que arribava i aprofitava la pentinada del seu company. D'Antoni Conill, els dos centrals que pugen un cop més i aquest cop, aquesta vegada sí que aconsegueixen marcar. Arribava el segon pal per tal del minut 74, pràcticament finiquitar el partit favorable a la Unió. Jo crec que són 3 punts molt importants, perquè els rivals de dalt se'ns donen bé, l'Escó és un molt bon equip, ens ha obligat molt i ens ha condicionat molt el partit. Sabíem que així seria, perquè tenen un molt bon entrenador i els jugadors realment són de molt nivell, però l'equip respon quan juguem contra equips de magnitud i avui ha sigut un altre dia. El partit ha estat igualat, molt igualat, sobretot jo crec que el gol ens ha ajudat molt psicològicament, ja t'ho fa veure més a prop i ells també és veritat que a partir del gol han baixat una mica el nivell que estàvem mostrant fins al moment i això ja ens ho ha posat molt de cara. Després amb el gol d'en Sergi hem sentenciat i crec que no hem patit en excés.